Dona't un cop al Miquel. Ai, el Miquel, quin xitxos ha fet. Ara hem de ballar sense els gegants. Balleu sense els gegants. Ja no estàs, ja no estàs, per aquestes coses. Ja no estàs, eh? Ara que ballin sense els gegants. Que fa un bosset, fa de coca, eh? Em penso que ha fet un bosset.